disculpes perquè aquest matí la directora de l'editorial se m'ha acostat i m'ha dit: aquesta tarda, Jordi, has de presentar el llibre nostre. I a més ho has de fer de la manera més original possible. Molt bé. Però clar, com que jo com a editor no em llegeixo els llibres que publiquem, doncs aleshores, clar, tot el que els hi pugui dir a partir d'ara serà original fins i tot per mi mateix. Però bé, intentarem estar a l'alçada de l'originalitat, no? Aleshores, el primer que cal dir d'un llibre... Bueno, m'han donat dues pistes. Una que és un llibre que és un recull de narracions sobre el món del futbol, cosa que jo sol hagués pogut deduir mirant la coberta, però m'ho han dit. I després també m'han dit que és un llibre en el qual hi surt un gat. Jo primer he pensat, per ser original, el millor que pots fer és portar un gat. Però clar, això ha estat bastant difícil, des del punt de vista logístic. I també m'han dit que el gat, que això m'ha ajudat molt, que el gat es deia Figo. I aleshores he dit, ja està. I he portat el Figo. L'autèntic Figo, el sec. Bé, d'un llibre el primer que s'ha d'entendre, o el primer que se'n pot parlar, sobretot quan no saps de què va, és del títol. Es diu Orsay, una mica com estic jo, fora de joc absolutament. A més, el que també és interessant en aquest sentit és explicar-lo el títol, perquè de vegades els títols, bé, sembla que siguin molt clars i no ho són tant. Tothom que hagi jugat a futbol, encara que no hagi jugat, que hagi anat a un camp de futbol, sap que això de l'Orsay és molt complicat. Pot haver-hi un estadi amb 100.000 persones i 50.000 dir que és Orsay, insultar l'àrbitre perquè no el xiula, i les altres 50.000 insultar l'àrbitre perquè l'ha xiulat. L'Orsay és una cosa molt complicada. Jo miraré primer de tot d'explicar-la, tan bé com puc. Mireu, quan la pilota està davant del jugador, no pot ser mai Orsay. El jugador no pot estar mai en Orsay. Quan la pilota està darrere del jugador, és més que probable que estigui en Orsay. Perquè tu com a futbolista, si tens la pilota al darrere, ja has de veure que allò no acaba de lligar. Per exemple, un porter, quan té la pilota al darrere, és gol. Més Orsay que això ja no pot ser, no? Per tant, ja es veu que això no pot anar bé. Per tant, davant estàs bé, no estàs en Orsay, darrere estàs en Orsay. Tot això és una mica més complicat, però, en fi, diguem-ne que és la base de la regla de l'Orsay. Després, una altra cosa que se pot dir del llibre quan no saps de què va és que és d'un autor. En aquest cas, l'autor és un senyor que es diu Jordi de Manuel. I aquest senyor, bueno, senyor, si és un nano, mireu, és una criatura. Mireu la foto. Bé, doncs aquest nen, aquest noi, resulta que ha escrit un llibre sobre narracions del món de futbol. I jo el que faré, per sortir del pas, és explicar-vos una història meva, personal, sobre el món del futbol, una cosa que he viscut jo, que segur que poc o molt s'assemblarà a alguna de les narracions del Jordi de Manuel, perquè tot això del futbol sempre és molt igual, no? I aleshores jo crec que, vaja, que la meva servirà, en aquest cas. No sé, podríem dir-li, en el colmo de la imaginació, el venedor de pipes. Resulta que jo, no quan era petit, tota la vida, però parlem de l'època en què jo era petit, el meu pare és culer i el meu oncle, el cel sigui, és de l'Espanyol, era de l'Espanyol, vaja. I això a mi m'anava a la mar de bé perquè cada diumenge anava a algun dels dos camps, vull dir, no em perdia el futbol, un dia anava al Camp Nou, l'altre dia anava a Sarrià. I el meu oncle, que volia fer-me periquito com fos, se m'enduia al camp de Sarrià i els primers minuts de partit de seguida feia una cosa. Allà hi havia un senyor amb un bigodet així estret, molt prim, que duia una caixa de cartró plena de bosses de pipes, amb un cordill així lligat al darrere, una cosa bastant tronada, no? I aleshores el meu oncle el que feia és cridar aquest senyor, que es deia Rosendo, i comprar-li 3 bosses de pipes. Una per la primera part, una per la mitja part i l'altra per la segona part. I amb allò ell creia que em feia més periquito, no? Bé, és un sistema. Just al costat nostre hi havia un senyor gras, d'aquests típics, de senyor de futbol, d'aquests que porten el puro, que porten una jaqueta de ratlles i tot això, que era un esbarat, que es passava el partit cridant, etc., que bé, que era el nostre veí de graderia. I justament recordo un dia que ens estava despatxant el Rosendo allà mateix, al costat,
en què l'Espanyol, cosa rara, als primers minuts va i fa un gol. El va fer el Rei, que era un jugador paraguaià que havia vingut de l'Elx, després del Barça, i finalment va anar a parar a l'Espanyol, i aquell dia, patapam, al primer minut fa un gol, no? I aleshores el senyor aquell gras que hi havia allà, de la immensa alegria, doncs s'aixeca amb tota la seva humanitat, obre els braços com si estigués sol al món, li clava patacada a la pobra safata aquella de cartró del Rosendo, i totes les bosses de pipes escampades per la graderia. Bé, jo no sé si aquell senyor se'n va adonar del que va fer o no. El que sí que estic segur és que no va demanar disculpes. No es va disculpar. Aleshores, alguna cosa dintre del meu cap em va fer ajupir-me i ajudar el Rosendo a recollir les bosses de pipes. Vam estar una bona estona, la gent, entremig de les cames de la gent encara saltava, perquè això del gol dura bastant, no? I al final vam aconseguir recollir totes les bosses de pipes. El Rosendo em va mirar, va agafar una bossa i va dir "Ten ánimo" per després del partit. Bé, jo vaig continuar anant al camp de l'Espanyol, la vida anava corrent. El Rosendo, diguem-ne, també havia canviat, aquella caixa de cartró s'havia transformat en una caixa de fusta, ja com Déu mana, amb els colors pintats, blanc i blaus, allò que el Forlilla portava una corretja, bastant més com cal, i jo també havia canviat, m'havia fet gran, m'havien variat els gustos, i francament les pipes ja no m'agradaven. Però jo continuava comprant un parell de bosses de pipes al Rosendo. Les coses de la vida porten a que jo m'he guanyat la vida, en una època de la vida m'he guanyat la vida important oli de girassol, o sigui, he estat dintre del món de la pipa. I justament aquesta coincidència va fer que em conegués una persona que, tan bon punt la vaig veure, vaig dir "Tu ets el fill del Rosendo", perquè era clavat. I efectivament ho era. I també estava en el negoci aquest. Tenia una petita parada a un mercat barceloní de fruita seca. Però les coses li anaven malament, en fi, la competència de les grans superfícies, el que vulgueu, i havia de tancar. I aleshores jo, com que també estava en aquest negoci, vaig ajudar-lo a vendre tot l'estoc de pipes, pobre, que tenia allà en un magatzem, al millor preu possible. Això va fer que hi hagués una mica d'amistat entre nosaltres, i aleshores el fill del Rosendo em va explicar com va morir el Rosendo. El Rosendo va morir a les conseqüències d'un atropellament de moto, no es va recuperar i al cap d'uns dies va morir. I també em va explicar aquest xicot com havia mort la seva mare, la dona del Rosendo. Resulta que la seva mare havia mort pocs dies després de néixer ell. No es va poder recuperar de les complicacions del part. I aleshores em va venir al cap aquesta imatge. Jo, 6, 7, 8 anys, menjant pipes, la mar de content, a la graderia de Sarrià, i un nen just de la meva edat, a casa seva, sol, absolutament sol, esperant el seu pare que torni a treballar. Van passar els anys, en fi, i recordant, vaig pensar que l'última vegada que havia vist el Rosendo a Sarrià, jo li vaig preguntar: "Escolta, Rosendo, tu segur que no has seguit mai un partit d'això de futbol, no ho deus poder veure, no deus saber com marquen un gol si juguen bé o malament, perquè tu sempre estàs mirant a la gent, sempre estàs despatxant pipes, estàs d'esquena al partit, no? No deus saber mai de què va això." I ella em va dir: "No, ja ho crec que ho sé, ja ho crec que ho sé." Dic, només haig de mirar, va dir, els ulls de la gent, el gest de la gent, l'expressió de la gent, i sé perfectament què està passant en cada moment. I jo ara, portant-ho a la realitat d'avui, penso que si tots féssim una mica igual, si tots miréssim la cara de la gent i intentéssim comprendre l'expressió de la gent i el que li passa a la gent, potser molts problemes ens els estalviaríem i podríem estar una mica al lloc dels altres, no? I segur que d'alguna manera també podríem evitar estar més d'una vegada en Orsay. Moltes gràcies.